aquest cap de setmana a Praga com el millor especialista de triatlon en guanyar el campionat del món. Pi, a més, va superar el millor especialista local, Joseph Dressler, amb qui l'uneix una gran amistat. El català Ot Pi, amb uniforme verd i blanc, s'ha proclamat campió del món de triatlon en vèncer en el campionat indoor que es va disputar aquest cap de setmana a Praga. El millor amic d'Ot Pi, el txecoslovac Joseph Dressler, va ser el seu principal rival en la lluita pel títol. La seva amistat va quedar ben demostrada quan Dressler va fallar en un dels obstacles del circuit. Ot Pi, amic abans que rival, va esperar molt esportivament el seu competidor per donar-li ànims. Un gest que el públic de l'Esport Hall de Praga va saber apreciar. En la final, el català va ser el que més espectacle va oferir. Vegin, si no, quin salt va fer per passar aquesta plataforma de fusta. Dressler va fer accions de gran mèrit. Aquí el tenim maniobrant amb la bicicleta per superar l'obstacle. Però tot i l'habilitat del txec, Ot Pi no es va deixar intimidar i va demostrar la seva gran classe. A l'últim obstacle del recorregut, el català va fallar i va caure. Però aquesta caiguda no va tenir cap transcendència perquè ja s'havia assegurat el campionat del món. De ben segur ja veureu que no desentona ni un xic. Per què? Perquè el que aquest jove fa amb la bicicleta és ni més ni menys que cosa de màgia. Prepareu-vos a veure el cinquè. Cinquè, què vol dir? Cinc vegades campió del món de triatlon. L'increïble Ot Pi. Ot Pi! Ei! Ei! Ai, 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 tanta bicicleta i ens s'ho pega aquí. Què tal? Bé, Ot, jo m'he quedat bastant, bastant al·lucinat amb això que he vist ara. Però em sembla que ja he vist el truc. Sí? Què és? Són uns fils invisibles que van enganxats aquí en el que se'n diu el volant. Van fins a dalt hi ha uns senyors que tiren i pam, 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 i vas botant la taula, no és això? Com funciona això? Explica'm, com es fa això? Bé, porto molts anys practicant i això. I, bueno, des de... ara en tinc 21 anys. Doncs des dels 6 anys que estic practicant i fins al 82 que vaig assolir el primer campionat d'Europa. I ara que ja en tinc 5 del món i, bueno, espero que en guanyi molts més, no? Esperem, esperem, per bé teu, per bé del país, no? Sí. Vas haver de treure molt bones notes perquè et regalessin la primera bicicleta, Ot? Bueno... Explica. Això de les bones notes... No, bueno, vull dir, jo des de petit era un noi molt neguitós i això, i primer vaig començar amb moto, el que vaig tenir un entrebanc molt fort, i llavors doncs, el meu pare em va fer una bicicleta, el que era abans com una moto de trial, no? O sigui, amb anellar ample, amb de rotllo curt, amb un protector a sota, amb pneumàtics de trial. I, bueno, jo vaig començar i vaig començar a saltar i això, i, bueno, llavors amb això hi havia un esport i em vaig introduir, vaig començar a guanyar i fins ara. Perquè sembla ser, tu has començat dient, parlant del teu pare, sembla ser que el teu pare va ser, en fi, campió, va ser un home molt important dintre del motocross, Pere Pi. Exacte, vull dir, ell va ser qui em va introduir dintre aquest esport i, bueno, ha sigut l'única persona que ha estat campiona d'Espanya de velocitat, trial i motocross, no? Déu-n'hi-do el pare que tens, Déu-n'hi-do. Sí, sí. Però el teu pare va assolir premis, però per mi va fer un error terrible. Quin? Que és que, quan vas començar, t'hagués pogut posar un motoret i llavors hagués sigut el trialcon, no? També, també. Perquè, esclar, sí, sí. Déu-n'hi-do. Has d'assajar molt per fer tot això? És a dir, has d'estar constantment donant canya a la... Bé, vull dir, quan arribes a un nivell com el meu, que tota la gent et va darrere de... que cursa darrere de cursa, doncs miren de guanyar-te, llavors què passa? Que t'has de mantenir i has d'estar moltes hores diàries a sobre la bicicleta, no? Més o menys unes 6 hores perquè et despistes una mica i, clar, hi ha tantíssima gent a darrere que et vol guanyar, perquè havent guanyat 5 vegades el campionat del món, tothom et mira a tu i qualsevol cursa mirant de guanyar-te. Llavors què passa? Que necessites molta constància i molta concentració per petita que sigui la competició. I no ets una mica ganàpia?
Per anar amb la bicicleta? Explica'm-ho. No, bé, poder la gent diu, la bicicleta sembla una mica petita per tu, o la bicicleta, tu ja ets massa gran per anar amb bicicleta, però realment jo m'hi trobo molt bé i aquest mes d'agost doncs, vaig assolir el cinquè títol i ara darrerament vaig guanyar la Copa del Món Indoor i realment jo em trobo en forma i espero que em duri doncs, com un esport normal fins, no sé, poder entre els 28 i 30 anys. No? I continua tenint al·licient per tu a 5 cops campió del món? O ja quan vas allà ja dius... Basta, tio, vaig pel sisè. No, el que passa és que molta gent diu, bueno, deu ser fàcil i això, no? Però vull dir, tothom pot comprovar qualsevol cursa que realment la meva competència és molt forta, no? Perquè realment, vull dir, hi ha països com Txecoslovàquia, el Japó, Alemanya, que arriben a tenir, doncs, 4.000 llicències només de trial scene. Llavors, què fa això? Que sigui molt difícil, doncs estar allà dalt, no? I a més de pilot espanyol que estigui a aquestes alçades, només soc jo, no? Tu sempre has dit que no vols passar el trial a la moto. Per què? Et fa por poder no continuar a ser campió? O és perquè realment no t'agrada? És que el que passa és que quan hi has dedicat tantes hores, quan hi has dedicat tanta ambició dintre un esport, vull dir, i realment, vull dir, la gent et va apreciant tot el que fas i li agrada, i bueno, és tot un món, no? Vull dir, com veus que viatges tant i tal, doncs clar, també enyores dir, bueno, vaig a canviar una cosa que realment no sé si em anirà bé, no? Vull dir, jo estic molt bé a la bicicleta, viatjo molt, que és el que més m'agrada, conec molts amics, i realment amb això, doncs, jo em sento molt satisfet estant amb la bicicleta. Dius que viatges i que el canvi... Però, parlant de canvi, t'atreviries a fer un canvi i fer la volta a Catalunya amb bicicleta? Bueno, és una cosa totalment una mica diferent. No té res a veure. No, perquè una cosa és amb un desrotllo curt, que és tot d'impulsar i de tècnica i de força, i l'altra cosa és resistència de cames, no? Que realment doncs jo de resistència de cames no és que en tingui massa. Gràcies al trial Sinot has viatjat per molts països. Molt. Quins països has viatjat? Bé, últimament he estat a 3 setmanes al Japó, recentment, i bueno, he tingut acollida molt maca, em van dedicar un programa d'una hora. Després vaig estar a Itàlia, també em van dedicar a la ratlla italiana, I bueno, vull dir, i altres llocs que he estat, bueno, Txecoslovàquia, Alemanya, Estats Units, Canadà, Brasil, Puerto Rico, bueno, un sinfín. Quin és el paísot que més es practica el trial scene? El que hi ha més afició? El que hi ha més afició avui en dia és Txecoslovàquia, degut de que, bueno, són gent que relativament és pobra i que l'única motivació que tenen és sortir del país. Llavors, què passa? Que si ho fan bé dintre d'aquest esport, poden sortir perfectament fora del país, llavors veus tots, vull dir, tantíssims corredors de Txecoslovàquia degut a això, no? Que gràcies a aquest esport poden viatjar fora de l'estranger. Ot, si ets bo practicant aquest esport, et pots arribar a guanyar la vida bé, com a professional, o no? Bé, és un primer, he de dir que és un esport bastant amateur, no? Vull dir, clar, vull dir, en aquests nivells, doncs bueno, ja que et paguen per les teves demostracions, pels teus campionats, tens una sèrie d'esponsors, però vull dir, no és ni molt menys un esport que realment es guanyin milions, ni molt menys, però bueno, et dona que viure doncs, uns quants anys, no? Tu guanyes premis, ets, repetim ja, el cinquè, 5 vegades campió del món. Material que fa servir tu? Material estranger, material nacional? Bé, jo porto una bicicleta que realment és d'aquí al costat, d'Esplugues de Llobregat. Què dius ara? Sí, de debò. I a més, vull dir, el meu pare és el fabricant, no? Ah, o sigui que tot queda a casa, veig aquí. Aleshores, deus estar supercontent perquè no només, en fi, dones els títols al país, sinó que a més, corres amb material de casa. A més, un material català que realment podríem dir que la meva bicicleta Monti, doncs, també és campiona del món. Deus estimar el teu pare per partida doble, no? M'imagino. Com a fabricant i com a pare, no? Bueno, si ho mires d'aquesta manera... Què sent el teu pare quan